Hola, què tal? Mireu, tornem a tenir el tel·luri amb la Terra, la Lluna i el Sol. Avui volem veure en quins moments es veu la Lluna, en quins moments de les seves diferents fases. Mireu, aquí tenim la Terra i la nostra posició, això és quan surt el Sol, i a poc la Terra va girant, aquest seria el migdia, i aquí tenim la tarda, quan el Sol s'amaga. En aquest moment, aquests dies de creixent, és quan veiem bé la Lluna, per la tarda. A mitjanit, la Lluna la deixem de veure, se'ns amaga. D'aquí 4 dies serà Lluna plena. La Lluna se situarà just en direcció oposada al Sol i podrem veure que la Lluna plena surt per l'horitzó en el costat contrari al Sol. O sigui, se'ns amaga el Sol per un costat, per l'oest, i surt la Lluna per l'est. A mitjanit, la Lluna estarà en direcció sud, estarà ben alta en el cel. I a la matinada, quan surti el Sol, sortirà el Sol per l'est i s'amagarà la Lluna per l'oest. 7 dies més tard, què passarà? Arribarem al quart minvant. Llavors, aquí tindrem la Lluna. Quan surti el Sol, tindrem la Lluna ben situada cap al sud, és quan serà ben alta en el cel. I en canvi, al migdia, la Lluna se'ns amagarà, a la tarda serà impossible de veure-la, estarà a l'altra banda de la Terra, a mitjanit és quan començarem a veure la Lluna, és quan començarà a sortir, i així és com podem veure que la Lluna de minvant, la Lluna minvant, és visible de matinada. Tancant el cicle, la Lluna nova ja no la veurem, perquè aquesta coincidirà amb el Sol en el cel de dia. O sigui que, resumint, els creixents els veiem pel cantó de la tarda, la Lluna plena durant tota la nit i els minvants a la matinada.